Bé, com ha dit la Sònia abans, jo vinc de molt lluny. Vinc d'allà on s'acaba el mar i els vaixells cauen. Perquè n'hi ha segats. Vinc d'Ivars d'Urgell. Terra de poetes. Però aquest llarg viatge ha valgut la pena. He vingut amb l'objectiu de compartir una mica de música amb gent de bona voluntat que s'aixequen cada dia pel dematí per viure en pau. I en el fons crec que la gent que volem viure en pau, dignament, amb llibertat, som la multinacional més gran del món. Encara que ens vulguin fer creure que no. Vaig a començar amb una d'aquestes cançons que m'han donat fama i glòria, que m'han portat a conèixer països fantàstics. És una cançó que parla justament d'això. Bueno, de que les banderes cauen, no, eh? És una cançó que parla d'aquesta generació que som, que ens ho han provat de prendre tot a cop de retallada. Però que hi ha una cosa que no ens la podran prendre, per més que ho intentin, que són les ganes de construir. I són, sobretot, aquelles coses que podem sentir. Això es diu tot el que et pertany. Jugant a endevinar que hi ha més enllà de l'horitzó, com un funambulista jo camino tete sobre el fil que em separa del llit. I per la nit, si no ets amb mi, tinc tant de fred que ho cremaria tot, que encendria el món. Sovint jo em pregunto a mi mateix, perquè hi ha gent que tenim tot i d'altres. Altres no som amos ni de la nostra vida. Però bandes que salta l'home anat quedant sense ungles, cansat d'aquests assajos sense funció que tu anomenes vida. Tots som uns actors pèssims quan hem d'interpretar el nostre paper. I jo ara només sóc aquest pallàs, un borratxat de solitud, que si no hi ets té tant de fred que ho cremaria tot, que encendria el món. I ben sovint jo em pregunto a mi mateix, perquè hi ha gent que ho tenen tot i d'altres. Altres no som amos ni de la nostra vida, ni de la nostra vida, ni de la nostra vida, ni de la nostra vida. Sempre a recel de la tempesta, amagat en una cortina constant de falsa seguretat, paguem el preu d'aquestes fabuloses memes d'or que hem construït, on apenes queda espai per una mica de calent i
per això si no ets amb mi tinc tant de fred que ho cremaria tot. T'encendria el món. Sovint jo em pregunto a mi mateix perquè hi ha gent que ho tenen tot i d'altres. Altres no som amos ni de la nostra vida. Sé que l'única cosa que et pertany, sé que l'única cosa que ens pertany, i ara sé que l'única cosa que ens pertany. Moltes gràcies. La Ona perquè no pot, Jo que estic acostumat a veure Torredembarra per la televisió, des de la distància i tal, i sentir aquests casos de corrupció i totes aquestes històries que hi han, per què no surt gent com vosaltres? Per què no ensenyen la bona gent? La gent de veritat. M'interessa. Aquí és un exemple. Aquest concert d'avui serà molt curiós. Bé, vosaltres a mi no em coneixeu perquè jo m'he bellugat amb altres circuits. I la veritat és que no us enganyaré, jo no tinc públic. O sigui, el Lluís Llach sap quin públic es trobarà i el Cesc Freixes també. Jo mai sé quin públic em trobaré. A mi em lloguen tant cacics com farloperos, com gent de bona fe, i jo hi he d'anar. Vulgui o no vulgui, hi he d'anar. Perquè m'agrada la música, és la meva passió, me l'estimo. Llavors he d'anar allà on falta música, que falta a molts llocs. Aleshores, clar, sempre faig coses diferents. I avui faré una cosa que no he fet en molts anys, però que em ve molt de gust. I és una cosa totalment improvisada que se m'ha acudit mentre estava sentat en aquell banc. Normalment, acompanyo les meves actuacions, les meves cançons, amb temes de gent novella, que comença, que m'interessa promocionar, com Eric Clapton o com Bruce Springsteen. Avui no crec que toqui cap cançó d'aquesta gent, no sé què m'ho demaneu amb molt fervor. El que faré és escollir uns petits texts de poesia i després amb la guitarra elèctrica improvisaré uns detallets i tal i recitaré algunes poesies, perquè a mi m'agrada molt la poesia. Jo em considero poeta més que una altra cosa. Més que res perquè el fet de ser poeta em dona l'oportunitat de ser molt gandul també. Perquè pots permetre de luxe escriure una poesia al mes i al cap de l'any tens un llibre. Això és meravellós. Aleshores, espero que us agradi, espero que en disfruteu, espero que no m'equivoqui gaire, perquè això està bastant improvisat, però crec que val la pena, serà xulo i ho podreu explicar a la gent que s'ho ha perdut, que no sé què d'on està a fer, què passa, que juga a la selecció o què? Vaig a fer una cançoneta que vaig escriure fa molts anys, que parla del camí de retorn a un mateix. Camí de retorn. No busquis cap idol fora de tu. No recorris cap camí que t'allunyi de qui ets. Imagina't que emprens un llarg viatge. Imagina't que emprens un llarg viatge. Imagina't que emprens un llarg viatge. Pots provar de viure entre quatre parets, però no et pensis que fora no hi ha res. Pots provar de ser l'esclau del teu mirall,
Però no esperis que el reflex s'alci per tu. Pots passar-te tot el temps treballant. Pots passar-te tot el temps treballant dels somnis dels altres. Pots passar-te tot el temps treballant dels somnis dels altres. Hauria de recordar en quin lloc vas deixar els teus. Idol, fora de tu. No recorris cap camí que t'alluny d'aquí ets. Imagina't que emprens un llarg viatge. Imagina't que emprens un llarg viatge. Imagina't que emprens un llarg viatge que et porta al lloc d'on vens. Gràcies. A mi m'encanta aquest país que tenim. Tenim un clima fantàstic. Tenim segurament el millor menjar del món. Tenim tradicions fabuloses com la dels castells i els castellers, que és un dels pocs espectacles on qui té més protagonisme són els nens petits, perquè al cap i a la fi depenen del nen petit a l'últim moment. L'única cosa que no m'agrada d'aquest país són els cacics, que en tenim massa. Jo vaig escriure aquesta cançó perquè n'estic molt fart dels cacics, perquè no em deixen cantar, no em deixen cantar lliurement. No els hi agrado, no els hi agrado perquè sóc una mica rebel i una mica transgressor. I llavors un dia estava a casa enfadat. Tot això té una història al darrere que no us l'explicaré, però és així. Llavors vaig escriure aquesta cançó que es diu Sense permís, on mostro tots aquests poders fàctics que hi havia als pobles antigament, com l'alcalde, el mossèn, com el terratinent, com el farmacèutic, que realment eren els que decidien els destins dels vilatans. I si no queies bé amb un d'ells, ja podies marxar del poble i començar una vida nova. Llavors ho podies fer a dos dies de cavall, ja no et coneixia ningú i podies començar de nou. Però avui el fotut és que no podem fugir. No pots fugir ni de fer excendesa, ni pots fugir de gas natural, ni pots fugir de les petroleres, ni pots fugir de la seguretat social, ni pots fugir d'Hisenda, ni pots fugir dels bancs. Llavors, com és que jo al final he acabat sentint nostàlgia d'aquests poders de l'antigor, vaig fer aquesta cançó que és una mica sarcàstica com ells mateixos, sense permís. Senyor mossèn, deixi'm cantar. Jo li prometo que no em cagaré en Déu. Si us plau, senyor alcalde, deixi'm cantar. Jo li prometo no fer pensar als vilatans. Si us plau, senyor farmacèutic, deixi'm cantar. Jo li prometo només parlar de les drogues il·legals, de les drogues il·legals, de les drogues il·legals, de les drogues il·legals. Sisplau, senyor notari, deia
deixi'm cantar, deixi'm cantar. Jo li prometo no recordar qui varen ser els seus avantpassats. Sisplau, senyor policia, deixi'm cantar, deixi'm cantar. Jo li prometo no fer menció de la seva porra en cap cançó. Sisplau, senyor terratinent, vostè que es creu ser l'amo de la gent, deixi'm cantar. Que no faré cap de Lluís Llach, que no faré cap de Lluís Llach, que no faré cap de Lluís Llach, no faré cap de Lluís Llach. La gallineta de Vallequissona i diu que visqui la revolució, ho escriu al Twitter, ho escriu al Facebook, però viu hipotecada i fins als ous. Sisplau, senyor banquer, deixi'm cantar, deixi'm cantar. Jo li prometo no revelar allò que són les preferents. Sisplau, senyor intel·lectual de poble, deixi'm cantar. Jo li prometo no dir res que sigui gaire interessant. Sisplau, senyor metge, deixi'm cantar. Jo li prometo respectar les seves filles. Ah, les seves filles. Que es tornen boges pels cantautors. Que es tornen boges pels cantautors. Que es tornen boges pels cantautors, que es tornen boges pels cantautors. Ei, que hi ha la filla d'algun metge per aquí baix? La del mossèn? Hi ha la filla del mossèn per aquí? La del guàrdia civil? I la del vidrier? Què és la del vidrier? Moltes gràcies. Un ole perquè fa la sardina. Ole! Encara no hi som, eh? Aquesta cançó que vaig a fer és una cançó del passat, una cançó que parla d'aquella gent que miraven a l'aire i eren capaços d'entendre el vol dels ocells, d'aquella gent que miraven a la terra i trobaven remeis per tots els mals, que vivien sense pressa. Jo visc a Ivars d'Urgell, al carrer Lafont, número 17, per si em voleu venir a veure. Estic segur de que hi vagi entre el meu públic i algú que vindrà. El cas és que aquella casa on vivia es la va aixecar amb les seves pròpies mans el meu besavi. Aquesta cançó va dedicada al seu record i amb aquella gent d'abans. Es diu Aquell senyor del carrer de la Font. Aquest estiu la vaig presentar a concurs, vaig arribar a la final amb un concurs aquí a Girona i al final no vaig guanyar perquè sempre sé que el concurs era per amateurs. Qui no es consola és perquè no vol. Aquell senyor del carrer de la Font. Una mirada en l'aire en tenia prou per entendre el vol del
trobava remeis per tots els mals. Quan mirava els homes, es mantenia sempre distant, tot recordant que els amics ja se n'havien anat. I ha pres en el cap el temps que l'estany hi havia anguiles. I ha parlat de la guineu, el tuixó, la serp i la salamandra. Es quedaria parat si sabés que ens hem tornat tots tan consumistes, que fins i tot les besties se n'han adonat. Fins i tot les bèsties se n'han adonat. Com el palmet de la massa, magatalls de bolets i caragols. I va dir, ei, fustegueres, vine que tastaràs el millor bolet de tots. Fes-ni una cançó d'això, és un ou de reig. I em va fer sentir Josep Pla per un dia. Se'n va anar el dia que van tallar l'últim xup. Se deixa més rastre que el sabor del camp en boca de tots. A vegades em sembla que el veig quan oloro la flor del timó, aquest senyor del carrer del Font. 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 Gràcies. És fantàstic estar aquí. Ahir vaig fer un concert, vaig acabar molt tard i estava molt preocupat, no sabria si donaria la talla. Encara no ho sé ara, però bueno, ja no em preocupo, perquè estic molt a gust. No sé com esteu vosaltres. Esteu a gust, esteu bé? Una rosa. Això que vaig a tocar ara és una petita adaptació que vaig fer d'un cantautor americà que es diu Eddie Vedder. És una cançó que surt en una pel·lícula bastant interessant que es diu Hacia Rutas Salvajes, Into the Wild en anglès, i en català no, no sé com la van traduir. Conta tu. Exacte. Mane? Perdó? He dit conta tu, endins endins. És una banda sonora que es complementa amb la pel·lícula i que crec que les dues prenen més força quan les has vist juntes, i jo la vaig adaptar al català. El títol va ser el més fàcil perquè era garantit en anglès i li vaig posar garantit en català. Diu així. Podeu riure, aquestes coses les faig perquè rigueu de tant en tant. És gratis i allarga la vida. I per riure tu, Diu que només hi ha dues coses que allarguen la vida. L'una és el riure i l'altra són els orgasmes. I jo només us puc fer riure si me'n surto. Garantit. Thank you.
gent oll han sabut que és la llibertat. Aixecant la copa avui deixo em respon interiorment. Si tots els meus destins m'acceptaran tal i com sóc, i prenaré cercles que creixen se'n passen a la gent. Diem bona nit a un amant que mai coneixerem. Tinc el cap ple de dubtes i un mestre a l'esperit. I així no demà tant si som en hora d'anar. Em crida a la distància i em posa a caminar. Si mai per algú em volgués quedar, seria per tu. Entreu amb tots vosaltres, veig les gàbies que heu comprat. Jutgeu pel lloc d'on vinc, però ignoreu cap allà on vaig. Hi ha cops que això m'indigna, però almenys em sento pur i estic viu. L'aire flor de pell em sento part de tot arreu. Per sota del que sóc hi ha un camí que es va desfent. De nit els arbres canten melodies amb la mort que sempre a prop. Deixa'm ser com sóc mentre cerco el que vull ser. Considera'm un satèl·lit que mai saps del cert d'on ve. Conec molt bé les normes però elles no en saben res de mi garantir. Vaig a agafar la guitarra elèctrica. Jo visc entre gats i guitarres. Els gats no me'ls puc endur. Però les guitarres sí. Bueno, no sé, eh? Tot això que vaig a fer ara és bastant experimental i crec que pot ser bastant xulo. Poesia d'un poeta grec que es deia Constantin Kavafis. Aquesta la vaig traduir jo de l'anglès, que de grec no en sé.
No li digues que rialles, Anna. És una poesia que es diu Un home vell. Al fons d'un cafè sorollós, seu sol un home vell amb el cap enfonsat a la taula i el diari al seu davant. I en la miserable banalitat de la tercera edat, pensa en lo poc que va gaudir dels anys en què va tenir força, eloqüència i bellesa. Sap que s'ha fet molt gran, ho sent i ho nota, i encara li sembla que era just ahir que va ser jove. Tan dolorós aquest interval, tan dolorós. I pensa en la prudència i com aquesta el va maltractar. Pensa en com va creure d'una manera tan insensata el dolç engany. Demà tindràs tot el temps. Recorda els impulsos domats, la joia que va sacrificar i cada oportunitat perduda se'n riu del seu seny i la seva precaució. Però tant pensar, tant recordar mareix en l'home vell fins que cau adormit reposant el cap a la taula del cafè. Moltes gràcies. Aquestes coses que no preparo sempre són les que em surten més bé. Hòstia. Són molts anys de no fer els deures. Vaig a fer una cançoneta que vaig escriure pensant en aquesta gent que fugen d'un lloc on no poden viure per anar cap a un altre lloc on no hi caben, que són els refugiats. No hi caben, bueno, s'hauria de veure això. És una cançó feta sota la perspectiva d'algú que sóc jo mateix, que menja 3 vegades cada dia. Tan lluny, tan a prop. Sents que no pertanys enlloc,
quan l'horitzó ha quedat enrere i l'equipatge són records, quan tot allò en què creies ha desaparegut de cop, no reconeixes el teu rostre ni el teu nom. Tot el que ara t'omple el cor, tan lluny, tan a prop, tan lliure i alhora presoner, tan difusa la frontera que ens separa com la vida que ens uneix, com la vida que ens uneix. Els peus i mirar el meu món amb els teus ulls, qui sap si entendria, perquè no t'hi unicàvem tots, qui sap si fugiria mentre espero el teu retorn, tan lluny, tan a prop, tan lliure i alhora tan esclau, tan difusa la frontera que ens separa, que no sé si som mil o sóc sol, tan lluny i tan a prop, tan lliure i alhora presoner, tan difusa la frontera que ens separa, que no sé si ets tu o sóc jo, tan lluny i tan a prop, tan lliure i alhora tan esclau, tan difusa la frontera que ens separa, com la vida que ens uneix. Aquesta vida que ens uneix. Faré ara és un text que vaig traduir temps enrere del Leonard Cohen i que és malauradament permanentment vigent. Mm-hmm.
problema en abusar dels aparells que revelen. Aquest traste m'ha estalviat molts diners amb músics. Tenia molts problemes quan portava els músics pel món, però sempre es barallaven pels diners. I ara m'esbarallo amb mi mateix. Tothom ho sap. Sap que els daus estan marcats. Tothom es llença amb els dits creuats. Tothom sap que la guerra es va acabar. Tothom sap que els bons la varen perdre. Tothom sap que la lluita estava arreglada. Els pobres seguim pobres. Els rics es fan més rics. Així és com va i tothom ho sap. Tothom sap que el vaixell s'enfonsa. Tothom sap que el capità ens va mentir. Tu també sents aquella horrible sensació com si ton pare o el teu gos s'haguessin mort. Tothom parla amb la seva butxaca. Tothom vol una caixa de bombons i una rosa de tall llarg. I tothom ho sap. Tothom sap que és ara o mai. Tothom sap que ets tu o jo. I tothom sap que vius per sempre quan has fet una ratlla o dos. Tothom sap que el sistema està podrit. El vell negre Jou segueix recollint cotó per a les teves cintes i llacets. I tothom ho sap. Tothom sap que s'atansa la peste. Tothom sap que avança de pressa. Tothom sap que l'home i la dona despullats sols són un miratge del passat. Tothom sap que l'escena està antiquada, però hi haurà un contador al llit que revelarà allò que tothom ja sap. Tothom sap que tens problemes. Tothom sap per allò que has passat. Des de la sanguinolenta creu dalt del Calvari fins a la platja de Malibú. Tothom sap que tot plegat esclatarà en mil bocins. Fes una ullada al Sagrat Cor abans de que esclati i tothom ho sàpiga. Gràcies. Robant paraules de Leonard Cohen. A vegades em pregunto com és que en aquest món tan ordenat i tan globalitzat que tenim encara hi ha gent que passa gana. Si hi ha aliment per tots.
Aquesta cançó es diu Sota control, perquè tot està sota control. Però no hi ha res sota control. Imatges viscudes en un espai de temps incert, mirades que fugen del desencant del moment, llàgrimes que escriuen versos de paper mullat, fàbriques que escupen un present plastificat. Ho tenim tot sota control, però ens falta amor, ens falta amor. Ho tenen tot sota control, però ens falta amor, ens falta amor. Amor pel que fem, amor pel que tenim, amor pels demés, amor cap al mateix. Comunicar-nos o simplement fer-nos esclaus, poder viatjar prou per ser uns analfabets globals, oblidar d'on venim, no qüestionar cap on anem, desdibuixar la identitat, tornar-nos freds i indiferents. Ho tenim tot sota control, però ens falta amor, ens falta amor. Ho tenen tot sota control, però ens falta amor, ens falta amor. Amor pel que fem, amor pel que tenim, amor pels demés, amor cap al mateix. Ens administren la realitat en dosis individuals. Ho tenen tot sota control. Comprem medicaments per esdevenir malalts. Consumir. Moltes gràcies. Tinc per costum dedicar cançons només a persones amb qui he fet l'amor. Però avui trencaré aquest costum. Dedicaré aquesta cançó a tota una família que hi ha aquí, que ara està completa. I aquesta gent ja riuen. Això va pel Xavi, per l'Anna i sobretot per l'Ona. És una cançó que vaig escriure. Vaig escriure fa molt temps. Pensant en les expectatives que posem a vegades amb els fills i alhora en les expectatives que posem amb el país que ens agradaria tindre. Un país lliure,
menys consumista. Un país amb menys lleis i més justícia. La vaig titular Tornar a néixer i la vaig imaginar com una cançó de Bressol. Passat molt temps sense tocar-la, perquè a vegades la política em fa molt de fàstic. Tornar a néixer. Comencen a córrer i saps que llibertat significa deixar créixer. Estimar, protegir, però sobretot saber cedir el relleu. Perquè ens cal tornar a néixer construir. Ens cal tornar a néixer per emprendre aquest camí, per aprendre a caminar i amb les mans i amb el cor present a cada instant. Ens cal tornar a infants, bategar d'emoció, proclamar el nostre nom, celebrar allò que som, allò que som. Oh, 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 oh. Ens cal tornar a néixer Yeah.
tornar a néixer. Gràcies. Vaig acabant. Aquesta poesia la faré sense música. Amb la guitarra elèctrica en braços, això sí, perquè la guitarra elèctrica no és un instrument musical, sinó una eina de revolta. No la presentaré perquè la coneixeu tots. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa, de res a poc i sempre em ven de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melancolia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti, i en acabat que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Vaig a fer l'última cançoneta. Aquesta cançó es diu Divisa. Jo vinc d'Ivars d'Urgell. Ivars d'Urgell hi va néixer la que es pot ser la més gran poetessa que em dona les lletres catalanes, la Maria Mercè Marçal. I ella solia començar els seus llibres de poesia amb el que ella anomenava una divisa. No era res més que una proclama, una moneda de canvi per la seva condició i pel seu compromís. Jo aquí en tinc dues de les que va escriure. Us llegiré la primera i l'altra us la farà la Sònia. La primera diu així: em marco amb quatre fustes un pany de cel i el penjo a la paret. Jo tinc un nom i amb guix l'escric a sota. I l'altre és per tu. A l'atzar agraeixo tres dons. Haver nascut dona,
de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Gràcies. I aquesta és la meva divisa. Escoltant la remor que fa el vent entre els arbres, i en la nit, voltat del silenci, els ulls em tanquen però em sento capaç d'escoltar plorar el món, de sentir plorar el món. Si un dia la vista se m'apaga, no em cansaré de mirar fixament els ulls dels culpables, aquells que viuen com si només hi fossin ells. I en nom de la veritat, la llibertat o de Déu, ens roben el temps. Sabem qui són. Se m'acaba, sabré que em nego a viure només com si fos un esclau. Això et dic amb ajut d'aquesta guitarra, que l'avui és nostre i el demà no pertany a ningú. Que l'avui és nostre i el demà no pertany a ningú. Que l'avui és nostre i el demà no pertany a ningú. Que l'avui és nostre, nostre, nostre. Que l'avui és nostre i el demà no pertany a ningú. Que demà no pertany a ningú.
Moltes gràcies. Ha estat un verdader plaer estar aquí. Sabrà greu tractar-me tan bé, ser un públic tan fantàstic, perquè després no us en podreu treure de sobre. Bé, jo sóc el Fustegueres. Si us ha agradat el show, recomaneu-me als vostres amics. I si no us ha agradat, recomaneu-me als vostres enemics. Fins aviat. Una cançó que fa temps que no toco, molt lleugera, molt divertida. Els noms de la cançó són tots reals. És com era el meu carrer fa uns anys enrere, quan la gent sortia a la fresca, als estius, allà a les 7 del vespre, de cada casa sortien i s'ajuntaven amb rotllanes, compartien una estona, una mica de jocs de cartes, una mica de moscatell. Això es diu Postals d'estiu. Postals d'estiu. Viure sense pressa, el meu petit poblet de l'interior.
és el meu petit poblet de l'interior. Si encara que les meves veïnes sempre ho vulguin saber tot, viure sense pressa el meu petit poblet de l'interior. Sí, per baixar al casal a jugar a la botifarra amb els pagesos. Viure sense pressa el meu petit poblet de l'interior. Encara que a vegades l'aire faig una miqueta de pudor de porcs. Viure sense pressa el meu petit poblet de l'interior. I saltar per marges i ribes tot espantant els traficants de caragols. Viure sense pressa el meu petit poblet de l'interior. M'agrada tant que si un dia tinc pasta em compraré un tractor. Això que no tinc terres. Viure sense pressa el meu petit poblet de l'interior. Regalo Barcelona i Nova York. Viure sense pressa el meu petit poblet de l'interior. Regalo Barcelona i Nova York. Moltes gràcies. Fustegueres. Una cançoneta senzilla que vaig escriure l'hivern del 2014. Cançó senzilla com la vida mateixa. Així són les coses. No poden comprar. Així són les coses que els diners no poden comprar. Sortir a passejar quan fot més d'un mes que no meus veus boira. Tens el fred clavat a dins dels ossos. Així són les coses que els diners no poden comprar. Aquestes són les coses que els diners no poden comprar. Thank you.
juraria que no els tenen a cap banc del món. Aquestes són les coses que els diners no poden comprar. Així són les coses que els diners no poden comprar. Així són les coses que els diners no poden comprar. Així són les coses que els diners no poden comprar. Moltes gràcies. Bueno, com que en el fons sóc un gamberro de por... Adéu. Vaig a tocar la cançó prohibida o no cal? Quina és la cançó prohibida, Ramon? Quina és? Quina és? Aquí no prohibim res, eh, Ramon? Aquesta cançó m'ha portat a caure en la desgràcia. Jo visc en un poble de terratinents i cocainòmens. I com que jo no sóc ni una cosa ni l'altra, doncs em vaig fer cantautor. Sé que podria dir, hòstia, tio, podria ser com el Sabina, però clar, tampoc no em mola. Podeu riure, eh? Si voleu podeu riure, és gratis. Vaig escriure aquesta cançó. De fet, va començar com una broma. Però bé, em va portar això, em va portar odi al poble, perquè molta gent es pensava que li havia dedicat. És una cançó que parla d'una família de terratinents que va arribar una generació, bueno, que li agradava molt la festa i ho va perdre tot, s'ho va vendre tot. No és res més que una adaptació del clàssic del David Bowie, The Man Who Sold the World, que jo vaig traduir com l'home que s'ho va vendre tot. Quan la vaig escriure tothom em va odiar, però ara m'adoren. És veritat, tot ho fa. Ara m'adoren, la canten. L'home que s'ho va vendre tot. A la meva zona els concerts només funcionen quan toco aquesta cançó. Som pare i som padrí, sempre el dos pencant. Els més vells del lloc el recorden.
Diuen que sempre estava constipat. Diuen que els únics cavallons que va fer la seva vida eren de color blanc. Diuen que un dia el van veure pujar amb un cotxe negre. I que va marxar lluny, cap a l'horitzó, buscant la ratlla blanca que separa el cel del rostoll. Gràcies. Mane? Bé, aquesta cançó que tocaré ara és una cançó que resumeix una mica la història de per què sóc cantautor. Jo vaig agafar la guitarra, em vaig posar a tocar la guitarra perquè volia lligar. I bueno, doncs vaig agafar la guitarra i al cap del temps em vaig donar compte que no lligava. I vaig dir, hòstia, és que n'has d'aprendre. Llavors em vaig aprendre i continuava sense lligar. I bueno, al final m'he acabat fent professor de guitarra, soc professor a la meva zona itinerant de guitarra, i continuo sense lligar. Llavors, bueno, em vaig fer cantautor. Però no he perdut l'esperança, que és el... realment el que us volia transmetre, no? De diguéssim que l'experiència de vida que té la cançó és aquesta, no? Que l'esperança no s'ha de perdre. Això és una cançó que es perllonga amb el temps, uns 20 anys, i que explica una mica el meu primer petó i per què em vaig fer cantautor i totes aquestes històries. És un blues parlat amb la tradició dels bluesos americans, del Bob Dylan i aquesta gent. Jo la vaig anomenar el blues parlat del primer petó. Aviam si em surt. Normalment no la toco, perquè com que no hi ha drogues pel mig, doncs allà a la meva zona no me la demanen. Que jo anava despistat. Vaig obrir la porta de la secció de consum del sindicat. Ens vam quedar mirant, primer dubtant, després segurs d'haver-lo reconegut, passats gairebé 20 anys. Vas dir, Ramon, la barba et queda guai, però et veig una miqueta més calb. Oh, si reina, deu ser tant pensant aquell primer petó que ens vam donar la ermita després del ball de festa major. Però no em vaig tenir prou. Vas dir, què fas? Si és massa aviat, i jo, collons, però si són 6:45 i comença a clareixar. Mai oblidaré aquell primer petó. Mai oblidaré la primera cançó d'amor que vas escriure tu. Amor no correspost, i em vas fer cantautor. I ara que sóc cantautor, ara dic, ei, reina, què et sembla si anem a casa a fer un cafè, no sé, a repassar alguna de les 50 ombres d'en Grey? Vas abaixar la mirada tímidament i vas dir, deixa, mai no prens cafè, que no et va bé per la pressió. Però aquells llavis rojos, tendres i molt suts em deien, et feia falta acció.
Vam travessar la porta de casa arrencant-nos la roba que volava per sobre de partitures, de gats i de guitarres. I no vas ni fixar-te, ni imaginar-te quan va ser l'últim cop que vaig fregar els plats. Amor salvatgement. Damunt d'un matalàs esbocinat i d'uns llençols encartronats per més de 1000 batalles, gairebé totes guanyades. Bueno, totes guanyades i alguna altra vegada que vaig escriure una poesia dient: carinyo, et juro que és la primera vegada que em passa. No oblidaré aquell primer petó, mai oblidaré la primera cançó d'amor. L'amor no correspost, la vas escriure tu i em vas fer cantar-ho tu. Mai oblidaré quan em vas dir que sóc molt bo. El teu marit no et feia sentir res de tot allò que era tan diferent de tots, que feia poesia amb el teu cos. Que jo que mai a la vida no he fumat, vaig haver d'anar a comprar tabac. A comprar tabac sí que vas molt sovint. Te la vigilo jo, Ramon, te la vigilo jo. Bueno, i ara que ja em teniu... Ara anem a dir. Ara que tenim la plaça ben plena, que és per...